Potser té raó el maletí. I si descobreixen que són vius? Seria terrible. No crec que és el maletí. És dolent i un avorrit. No li agrada fer coses divertides. Ja veureu com aconseguirem sortir d'aquí. Però com farem? Podem sortir per la finestra. És massa arbre. Podem fer una torre sobre l'altre. I res! Salteu la trompada que us donareu. Us recordo que estem al tercer pis. Doncs podem sortir pels túnels. Això sí que és guai! No vull ni pensar-ho. Els túnels estan plens de porqueries i de rates fastigoses. Em sembla que ja he trobat la solució. Quina? Té raó el maletí. És impossible sortir d'aquí. És tan intel·ligent. I us heu fixat quina pell més suau que té? És perquè em cuiden molt. Per si jo fos humà no es deixaria ni una sola nit passant fred aquí. Pobrissó. Si t'avorreix et pots jugar amb mi. I a mi, i a mi, i a mi.